Ja puja per aquí la nostra pròxima convidada. Farem ara un punt i a part dels podcasts de Podcast City Radio Lab per entrevistar algunes de les artistes que estaran durant el dia d'avui aquí al Festival Teta. I m'encanta començar amb la Maria Fort perquè jugues a casa avui, no? Sí, totalment. Sí, sí, sí. Bueno, últimament paro poc per aquí, llavors... És guai, no poder venir i actuar aquí. La Maria, bueno, que ets una mica de tot, no? Perquè ets violinista, però després, clar, evidentment, cantant, compositora... M'he estat escoltant el teu EP, també, que és superelectrònic, superxulo. Sí, sí. I bueno, tarragonina. Sí, és que jo vaig començar amb 3 anys amb la música clàssica i fins als 20-21 anys vaig estar pues, això, fent els estudis de violí. I vaig patir una lesió al braç i allà va ser com, buah, jo vull seguir amb la música però no puc seguir amb el violí. I així com provant a casa, fent covers i tal, vaig veure que m'agradava molt cantar. O sigui, jo ho havia fet, no?, així com de hobby, però va ser com, uau, i si ho intento com, no?, que sigui, que formi part del meu dia a dia. I allà vaig començar a escriure cançons i molt feliç des d'aquell punt. Sí. O sigui, que al final... vas, no sé, ressorgir a través d'aquesta lesió i vas descobrir una altra faceta teva quan potser t'havies centrat molt en l'instrument fins en aquell moment, no? Sí, sí, sí. O sigui, sí que és trist, no?, perquè al final s'ha amagat una mica crònic la lesió i em costa agafar el violí, però per mi, o sigui, crec que les coses passen per alguna cosa i crec que aquella lesió era un avís de que havia de fer això, saps? Mentre siguis feliç al final fent el que fas, no? Totalment, sí, sí. I com et sents? Perquè, clar, ara estàs aquí parlant amb mi tan tranquil·lament, però després estaràs cantant aquí a sobre. No sé si estàs nerviosa o no, o com ho vius? Ara estic bé, tinc molta son i no tinc, com, saps, l'energia per pensar que estaré nerviosa. Potser al moment sí, però res, una mica al principi, després seria molt guai. I quin valor li dones, no?, com un festival, no?, de casa i sento de Tarragona et doni aquesta oportunitat, no?, de com a artista emergent també poder tocar aquí, sobretot un festival que és feminista i que està fet com pensant en nosaltres, no? Bueno, jo només de mirar el cartelazo que hi ha i és com, uau, quin plaer saps poder estar aquí i això que, o sigui, al final hi ha poquetes coses per aquí a casa i també és una manera de que pugui venir la gent del meu voltant, que normalment estic sempre per Barcelona i res, sobretot presentant pues, la nova música és... molt guai, la veritat. Com et defineixes com a artista? És a dir, quan et vinguem a veure després, què podem esperar de la Maria Fort? Bueno, jo crec que tinc... O sigui, no em vull etiquetar amb una sola cosa, perquè tinc com diferents facetes, no? Al final, les meves lletres parlen de diferents temàtiques, no és que sigui només melancolia o només tal. Però sí que, com englobant-ho, la meva música és bastant dolça. O sigui... Hi ha molt d'electrònica ara últimament, però generalment sóc una persona bastant tendra i, no sé, com molta emoció, saps? Sensibilitat, no sé. També a través de la música com intentes trobar el millor altres facetes teves que en el dia a dia o per com ets a nivell personal, doncs no acabes de demostrar? Sí, sí, sí. O sigui, amb les cançons és com... A vegades sento que tinc espines de fa temps clavades a dins i hi ha un dia que aconsegueixo com treure-ho amb la música i és com... Saps allò quan et quedes amb ganes de dir-li a algú alguna cosa? Algú que t'ha fet mal o alguna cosa? És com que quan ho escrius ja està, ja ha set la teràpia, saps? És una mica la teva manera, doncs, de canalitzar les emocions que vas tenir, que potser no saps com gestionar, no? Sí, sí, sí. Sí, com puc cridar, no?, també cantant. Com que no li pots dir a la persona, perquè potser t'ha fotut una hòstia que t'envia a Xina, doncs... Ho faig a través de la música, ja està. Clar, és que la música també ens dona aquest espai per una mica ser lliures i com que la persona que li estic dient no sap que va per ella, bueno, si es dona per al·ludit, doncs mira. Sí, sí, però, total, total. Pues ahí lo tienes, saps? Dir, és com a tenir aquest full en blanc per fer i dir el que vulguis, que no passa res. Sí, tal qual. I a veure, aquest nou EP que vas treure fa molt poquet, que ja t'he dit que me l'he estat escoltant ja té, per això superelectrònic, 4 cançons i tot al voltant d'aquests batecs per minut, no? Cada cançó que té com uns batecs associats. Bueno, vam jugar una mica amb els títols per posant com els BPMs als que anava cada cançó. I sí, parla una mica com de diferents emocions. El primer tema és Ara et prometo. Es parla de l'enamorament,
Després, què serà? Parlar de l'empatia, la sororitat amb una amiga que està malament. Feminisme, sobretot. Després, Tot torna, és la més canyera i parla de ràbia cap a una persona. I l'última, la de sola, és parlar com de la soledat i de l'ansietat que et crea a vegades estar tu sol amb el teu cap i no poder controlar-lo. Ara que parlàvem, no, de la gent a qui li dediquem aquestes cançons que no ho sabran mai, algú mai t'ha vingut i t'ha dit, escolta, això va per mi o què? No, perquè fins ara les cançons que tenia dels altres EPs i els altres singles eren bastant d'auto... com t'ho dic? Autoanàlisis, saps? I eren lletres que m'escrivia sobretot per mi, per fer canvis i tal. I ara en aquest EP ha sigut com l'abans i el després on començo a fer referències a altres persones i ara tot el que estic escrivint ja sobretot és cap a altra gent. O sigui, és ara que he començat a fer-ho, saps? També suposo, bueno, primer, com has escrit sobre tu, potser t'ha ajudat a conèixer de tu mateixa, sí, també. Sí, sí, molt. Ja et dic, a mi també com el personatge artístic m'ha ajudat molt personalment a mi com a persona, saps? A fer canvis. Sí que la veritat és que li dono les mil gràcies a la música per ajudar-me, no? Personalment. Què hi ha de diferent entre la Maria Fort que parla amb mi ara i la Maria Fort que es puja després de l'escenari? Bueno, pues surten sentiments més intensos, de ràbia, més sensualitat, potser. No sé, és una mica de transformació, saps? Sí. Avui estàs aquí al Festival Teta, jugues a casa, com ja hem dit. He vist que vas estar a Razzmatazz fa poc. Sí. No sé, on et podrem veure properament ja per anar acabant? Doncs el següent bolo que tinc és el 20 de juny en una sala que es diu Descomunal, a Barcelona. I algunes coses més tinc, no recordo, però aquest és el més proper, el 20 de juny. És que jo tinc molt mala memòria, ho sento. Bueno, t'haurem de seguir a les xarxes, no?, per saber què passa. Ah, sí, sí, tant. Sí, sí, perquè, bueno, estic preparant cosetes noves i res, que espero que us agradi molt el concert, jo què sé. Segur que sí, segur que sí. Doncs moltíssimes gràcies, Maria, un plaer parlar amb tu i que, bueno, després del concert te desitjaria sort, però és que anirà genial segur, així que... Sí.